Hola, bé, novetat tecnològica de l'agenda North Face. Avui vinc a presentar-vos una evolució de les noves fibres. En aquests últims anys les fibres han ocupat un espai cada cop més ampli en les nostres activitats i l'agenda Primaloft ha desenvolupat una nova fibra que es diu Thermoball. Què és el Thermoball? El Thermoball, al igual que el Primaloft, és una fibra de polièster, però la particularitat del Thermoball és que està fet a base de boles. Què aconseguim amb una fibra feta a base de boles? Doncs que és més esponjosa i que imita millor la pluma, de manera que, sent la mateixa base, construït de manera diferent, aconseguim més capacitat de compressió, més retenció d'aire calent i, en definitiva, menys pes. L'agenda North Face ens presenta una jaqueta, com podeu veure, aquí en tinc una de plegadeta, d'acord? I una que porta caputxa. Què té de bo? Està fet amb un nylon reciclat hiperlleuger, que para el vent amb una proporció molt alta i està fet a base de petits habitacles que els hem omplert amb Thermoball. El que aconseguim és que sigui una peça, com podeu veure, molt lleugera, molt ben tallada, però tremendament tèrmica i especialment secant. Amb una de les seves butxaques la podem plegar, la podem comprar amb caputxa i sense caputxa i una nova fibra, el Thermoball, que ens aconsegueix donar menys pes. De fet, una jaqueta com aquesta estem al voltant dels 400 grams. I poca cosa més, les fibres evolucionen i el Thermoball neix. Tingueu-ho en compte quan hàgiu de buscar una peça lleugera i calenta, d'acord? Vinga, ens veiem. Adéu.